Cultura popular i espectacles al carrer omplen Manresa des de dijous i fins demà a la Fira Mediterrània. Aquest any s'hi han inclòs prop de 200 propostes, la meitat gratuïtes. Una de les més destacades ha estat avui per part de la companyia Cascai Teatre. 6, 5, 8, 5... No es barallen, juguen. I ho fan al joc de la morra, encara popular a les Terres de l'Ebre i amb uns orígens que es remunten a l'antic Egipte. Tires enrere i la deixes. Aquests altres jocs tampoc van néixer abans d'ahir. A la Fira Mediterrània de Cultura Popular, és evident, mana la tradició, i ja fa 20 edicions que ho demostra. La gent no era conscient de que la cultura popular i la modernitat eren dos elements que podien casar molt bé, i amb el temps s'ha convertit que la tradició és un element creatiu de primer ordre. L'espectacle del clown Marcel Tomàs i el seu Cascai Teatre és una de les 180 funcions que s'han pogut veure a Manresa. Fa 20 anys el pressupost de la fira era de 3.000 euros. Avui ha guanyat força i frega el 1.000.000 d'euros. És clar que aconseguir abaixar el taló mai ha estat fàcil, com saben els clowns que formen el grup Slow Low. Per això un aparador com el de la Fira Mediterrània juga un paper vital per evitar que els artistes es despengin. Però més enllà de la seva oferta artística, aquí a la Fira Mediterrània també s'hi ve a fer negocis. Mànagers i distribuïdores de tot el món compren i venen espectacles en un espai on es barregen més de 1.000 acreditats. Què busquen? La cultura mediterránea es algo muy querido en el norte, ¿no? Y muchas bandas que van al norte son músicos de flamenco, de fado. Y en mi caso estoy bastante interesada por la rumba catalana, por ejemplo. Rumba i també funky amb instruments tradicionals. És la proposta d'aquest grup francès que ha reinventat la fanfàrria de tota la vida. Ignasi Gaia, TV3, Manresa.